Hola, avui parlarem de la grosella. Les groselles són uns arbusts de fulla caduca que produeixen unes baies i han de diferents tipus. Hi ha principalment tres: la vermella, que produeix la grosella vermella, després tenim la negra, amb els fruits de color negre, i la crispa. La crispa es diferencia de les altres dos principalment perquè té unes petites espines a les branques i també perquè aquesta requereix un terra normal. En canvi, les altres dos volen un terra una miqueta més àcid. Totes viuen bé perfectament a ple sol o semiombra. Si les volen plantar en un lloc que sigui una miqueta càlid, millor plantar-les a semiombra. Li agrada una humitat bastant elevada i, si pot ser, protegir-les del vent. Les flors, les groselles, les fan a l'inici de la primavera i les groselles estan a punt per collir a final de primavera, principis d'estiu. Amb totes elles s'elaboren productes per estètica o també es fan servir molt per la reposteria. Són molt riques en vitamina C i també s'elaboren amb elles begudes alcohòliques. Les podem trobar totes al nostre garden, a Catalunya Plants, o també les podem comprar per internet a gardenencasa.es.